Isaac! Què m'han dit, Isaac? 4 anys, ni más ni menos. Moltes felicitats, Monico, en este dia tan especial, de part de la mami, Anna, que m'ha dit. Ai, mira, Isaac, que... Ui, dia 20, 4 anys. Isaac, que major, Mira, quasi, quasi. Pues això, que passes un bon dia. Molta felicitat, guapo! Mua!